Hola, soc Joana, soc actriu i pallassa i en escena m'encanta manejar el cos. La dansa, ballar, el teatre físic, el circ, expressar-me amb el cos. També m'agrada pintar. Sí, bé, com ja sabeu, al teatre utilitzem diferents ferramentes per crear diversos escenaris, espais. Per exemple, utilitzem la llum, el so, la música, l'escenografia o el vestuari que ens ajuden a endinsar-nos en la història. Jo vos ensenyaré com crear un espai amb materials molt senzills, com ara una caixa de cartró. Tenim la caixa de cartró, tenim l'espai, l'inspiració, i és el moment d'investigar, d'activar els sentits. Mirem la caixa. És rectangular, és marró i la toquem. És suau i lleugera. Ara és el moment d'investigar, de jugar, d'imaginar aquesta caixa en què més es pot convertir. Ai, no plores! Ai, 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 ui, ui, ui. Ai, hola. Mec, mec. Passa, passa, per favor, vine, vine. Oh, salut. Oh, crema, crema. Com ja veieu, les caixes són un material accessible i reutilitzable. Amb les caixes podem fer tot el que ens imaginem. Podem crear mons. Mira, aquesta caixa, ara, Pau, la podem decorar, la podem pintar i amb caixes construir l'escenografia del nostre espectacle. Jo vaig a dibuixar un arbre. Ah, jo un peix. Així un peix.